Granollers viu avui de 8 del vespre a 12 de la nit la sisena edició de l'Open Night, organitzada per l'Associació de Comerciants Gran Centre. Aquest matí s'acabaven d'enllestir els últims detalls d'aquesta festa que comptarà amb la participació de 92 botigues, 33 restaurants i 8 hotels de la ciutat. Tots ells oferiran promocions especials. En concret, els restaurants tindran descomptes d'un 15% i els hotels oferiran habitacions amb un 17% de descompte sobre el preu habitual. A més, els carrers i places del centre de la ciutat s'ompliran d'activitats diverses, com música i ball fins a mitjanit.